Més de 200 penedesencs han participat en la marxa convocada per Òmnium Cultural en resposta a la sentència del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut. I és que els 3 autobusos que s'havien preparat per la manifestació es van omplir. Acabada la manifestació, Òmnium dona les gràcies als participants per haver aconseguit que superés les expectatives creades per l'organització. En clau penedesenca, la marxa convocada per Òmnium Cultural en resposta a la sentència del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut ha estat totalment satisfactòria. L'Alt Penedès també va respondre a la crida feta per Òmnium omplint 3 autocars que van dur fins a Barcelona gairebé 200 persones. L'objectiu era que, sota el lema «Som una nació, nosaltres decidim», es convertís en la manifestació de la societat civil catalana, sent massiva i unitària. I així ha estat. Des de la Junta d'Òmnium al Penedès, Joan Soler Bordes parla de manifestació extraordinària i afirma que s'han superat les expectatives. El fet de que la quantitat de gent que érem superés totes les expectatives i posés problemes d'organització, a veure, jo penso que és un problema, però sobretot és una satisfacció de dir, a veure, la gent ha respost i hi ha un sentiment unànime que correspon també al sentiment que teníem des d'Òmnium a nivell nacional, de tot el país, de com volem que sigui la Catalunya ja. Els 200 penedesencs van estar, com molts altres assistents, 1 hora i mitja sense poder avançar, acompanyats d'una intensa calor i, no obstant això, predominava la il·lusió. Soler Bordes compara aquesta manifestació amb la de l'11 de setembre de 1977, perquè creu que, salvant les diferències, en totes dues regnava l'esperança de fons. Reconeix que dissabte molts catalans van sortir al carrer emprenyats, però destaca l'esperança dels joves. Vaig veure moltíssima gent jove que no tenia cap problema per dir les coses molt clares, per dir com volem una Catalunya lliure, una Catalunya independent, una Catalunya que agafi i trobi uns nous camins que no són el de l'Estatut d'Autonomia que tenim ara i que ens han retallat. I en aquest sentit va ser una festa absoluta, i això que, a veure, potser els del Penedès i els de Vilafranca estem molt acostumats a aguantar a la plaça 1, 2 o 3 hores quiets veient castells. Però és que vam estar 1 hora i mitja que no es movia allà, que estàvem com si estéssim fent pinya de castells i feia una calor horrorosa. En canvi, la gent va aguantar amb una satisfacció de dir, bueno, és que hi hem de ser, hi hem d'anar, hi hem de ser tots. Des d'Òmnium al Penedès valoren que, malgrat la diversitat d'opinions, hi ha un mínim denominador comú que va fer possible la unitat. Joan Soler Bordes recorda que quan es va fer el referèndum, Òmnium s'havia posicionat en contra de l'Estatut perquè el trobava de baix perfil. Però aquest dissabte, diu, tocava reclamar respecte a la voluntat del poble català. Nosaltres aquest estatut no el veiem, quan al referèndum, no el veiem prou satisfactori per Catalunya. Però el que estàvem reivindicant el dissabte a Barcelona era la veu del poble que es va manifestar majoritàriament en un referèndum no pot ser retallada. No podem permetre que uns altres senyors ens retallin, perquè això és una estafa contra la democràcia. Acabada i païda la manifestació, Òmnium dona les gràcies al 1,5 milió de participants per haver aconseguit que superés les expectatives creades per l'organització. També fa un agraïment especial a tots els voluntaris que tant els dies previs com el mateix dissabte van col·laborar per garantir la bona organització de la marxa. Prèviament a la manifestació, molts vilafranquins i penedesencs sortien en cotxes particulars o en transport públic cap a Barcelona per participar a la convocatòria. A l'estació d'autobusos de Vilafranca, els serveis de bus habilitats per entitats i partits polítics s'omplien de ciutadans que volien ser partícips de la cita multitudinària. Òmnium Cultural de l'Alt Penedès havia preparat 3 autocars, com explicava minuts abans de sortir el seu president, Ricard Serra. Nosaltres aquests 3 ja els vam omplir abans d'ahir al vespre i ja vam tancar l'aixeta perquè ja se'ns desbordava tot plegat i pensem que ja és una bona representació. Serra recordava les reivindicacions i manifestava la voluntat de que la manifestació fos unitària. Home, les reivindicacions són prou conegudes, només amb el lema ja n'hi ha prou, som una nació, nosaltres decidim, perquè és que tot plegat com van les coses i el Tribunal Constitucional, que s'hauria de parlar de la legitimitat o no
amb els membres d'aquest tribunal i la gran retallada de l'Estatut, doncs si n'hi ha prou per plantar-se i dir que ja està bé i que som nosaltres els que volem decidir i nosaltres som els que sabem com ens sentim i què som, i no que t'ho hagin de dir 4 persones, vosaltres sou tal cosa o sou tal altra.